la inestabilitat són vostès. Senyora Colau, no rigui. Jo crec que no és per riure, jo crec que és bastant trist. La ingovernabilitat, senyora Colau, és vostè. La falta de confiança és vostè. Aleshores, arribats a aquest punt, és impossible, per trajectòria, per esgotament, que nosaltres els hi atorguem la nostra confiança. No pot ser. La confiança que nosaltres tenim és una confiança en la ciutat i en la capacitat de la ciutat, en la capacitat de tots aquells que hi ha darrere del Congrés de Mòbils, en la capacitat de tots aquells que hi ha darrere de l'empresa, del talent, de la innovació, de la creativitat que sens dubte té Barcelona, del dinamisme i de la capacitat positiva de creació i de construcció que té la ciutat de Barcelona. En aquesta ciutat sí que tenim confiança, però d'altra banda l'esperança que tenim ara mateix la tenim amb les urnes i amb el 2019 i hem arribat a la conclusió que no és per satisfer a ningú, però és la conclusió inevitable que el que cal urgentment per restaurar la confiança i per restaurar l'esperança és canviar l'alcaldia d'aquesta ciutat. I li dic mirant-li als ulls i amb tota franquesa, senyora Colau. Li dic de cara perquè per nosaltres ha estat un desengany darrere l'altre. I arriba un moment que la nostra obligació és oferir una alternativa i que després de sermons i d'anuncis i de titulars, a falta de realitats, doncs el que hem de proposar és un canvi. I li diem, senyora Colau, s'han acabat els sermons, s'han acabat els anuncis. Comenci a passar. Comenci a pensar en plegar, perquè això no pita.